L'historiador Jordi Piqué presenta en un llibre un recull documental i fotogràfic de la Tarragona de la Guerra Civil. Tarragona, Revolució i Guerra és un llibre visual que forma part d'una trilogia en què està treballant l'arxiver. Piqué ja va publicar un recull de l'etapa republicana i espera poder presentar un nou treball de recerca sobre el període posterior a la guerra, l'any que ve. El llibre es va presentar en el marc del programa de memòria democràtica que s'està desenvolupant aquest any a Tarragona. Aquests llibres, bàsicament els de l'editorial F2, són llibres de molta imatge, molt gràfics, amb un aparell gràfic importantíssim. Hi han 160 fotografies, són imatges, també hi ha plànols, paper moneda, reproducció de capçaleres i d'anuncis de diaris. És a dir, és tot un itinerari visual perquè el lector pugui anar resseguint, anar mirant, anar veient una mica com va ser doncs, la Guerra Civil aquí a Tarragona entre 1936 i 1939.